Hola a tothom, benvinguts a l'aula de competències TIC en educació social. Com potser haureu deduït, sóc el vostre professor consultor, en Manel Ramon. Estic aquí senzillament per oferir-vos la meva ajuda i el meu seguiment en tot allò que creieu oportú. Com potser ja sabeu, disposareu del meu correu electrònic, òbviament, però a més dels fòrums de dubtes de cada un dels reptes que entre tots els components de l'aula ens podem ajudar mútuament. I res, com a primera recomanació i òbvia, és que no us oblideu de fer un seguiment permanent de l'aula i sobretot de l'apartat d'anuncis, que és on nosaltres anem posant les actualitzacions i les ajudes que podem detectar amb més facilitat i que us poden ajudar a resoldre els reptes que teniu en endavant. I ja, esperant ja les primeres intervencions vostres amb la primera activitat, amb la vostra presentació, i desitjar-vos el millor per tot aquest semestre. Vinga, una abraçada i endavant amb tot plegat.